La llengua i la cultura sempre van lligades. No s'entén l'una sense l'altra. Bé, el meu nom és Adrià i em podeu trobar a les xarxes socials com Jo Aprenc Català. Soc de Valls, tot i que actualment visc al Vendrell. Em considero un amant de les llengües. Jo, de fet, estic graduat en traducció i interpretació perquè sabia que volia dedicar-me a les llengües, però va ser al final de la carrera quan vaig decidir dedicar-me al català. Publico dos tipus de continguts. Penjo continguts escrits i també vídeos. Des de sempre he tingut una inquietud per crear com un tipus de blog de català per ensenyar els meus coneixements, tot el que jo sé sobre llengua catalana, a altres persones. I de fet vaig trobar que Instagram podia ser una bona eina per comunicar. Jo crec que mai ningú no s'espera arribar a aquestes xifres. Una de les publicacions que em va ajudar a créixer molt va ser que feien referència a barbarismes, a com ho dèiem en català. Malgrat que pràcticament tothom diu barbarismes, jo crec que la gent és conscient que en diem molts i volen evitar utilitzar altres paraules que no són adequades en català. Així que justament Instagram pot ser una bona manera d'arribar a molta gent, que la gent vegi quines són les paraules adequades i quines no. Intento publicar continguts variats, que no sempre sigui el mateix, perquè la gent també vol veure diferents aspectes. Vocabulari, pronoms febles, expressions correctes, els barbarismes... Intento que sigui variat. Sobretot em baso en allò que veig amb els alumnes. Jo ofereixo classes de català, tant particulars com en grups, justament a través de la meva plataforma, i allà és on veig quines són les coses que la gent realment necessita veure. I també, de vegades, a comentaris del que rebo, de propostes... Tot això m'ajuda a crear el contingut que publico. No podem aprendre català sense entendre la cultura i no podem entendre la cultura catalana sense saber-ne la llengua. Les dues coses van unides.